L'acord entre els tres socis del govern sobre la pujada de l'IRPF a les rendes més altes es concretarà demà, tot coincidint amb la reunió del govern, una pujada que afectaria unes 70.000 persones a Catalunya, les que tenen una renda anual superior als 100.000 euros i als quals se'ls apujaria l'impost 3 punts i mig. Així ho ha explicat Joan Ridao, que ja dona per fet que demà el govern concretarà aquesta mesura i que s'aprovarà en els pròxims dies. Trigarà encara algunes setmanes, efectivament, és que el projecte de llei no es farà d'avui per demà, jo ho vaig dir ahir. El govern demà dimarts, cregui'm que ho farà, aprovarà uns criteris. Els socis de govern que aquest cap de setmana volien una aprovació immediata de la pujada també confien que s'arribi a un acord demà. Però vam assolir un compromís. Aquest dimarts arribaríem a un compromís amb la política d'ingressos, amb l'acord amb l'IRPF. I que aquesta política d'ingressos seria entorn a l'IRPF. I això és el que estem negociant hores d'ara. Per la seva banda, el president de la Generalitat s'ha mostrat prudent, tot i que ha confirmat que demà es presentaran els criteris sobre la pujada de l'IRPF. Durant tot el matí i també durant la tarda, tots tres partits polítics han estat reunits per acabar d'enllestir l'acord.